Vet aquí, una vegada hi havia un poble anomenat el poble de Montblanc. Era un poble en què la gent era una gent molt treballadora i molt honrada i vivien fent moltes feines a cada una de les seves cases. Hi havia terrissers, hi havia cistellers, fusters, pagesos, caçadors. Hi havia un castell on hi vivia la princesa, el rei i la reina, els seus pares. També hi havia molts caps de ramats de diferents animals. Hi havia xais, hi havia vaques, hi havia gallines i pollets, de tots tipus. Però ai las, en aquest poble tenien una xacra, tenien un problema molt gran. I és que també hi vivia a prop a les afores un drac que quan s'acostava feia i deixava anar una fortor de sofre i de podrit molt i molt gran. El drac, que tenia sempre un budell mig buit, anava al castell, trucava a la porta i els hi deia... Qui és? El rei preguntava qui és i el drac deia... Tinc molta gana! I llavors el rei anava a buscar un cap dels seus animals, o un xai, o una ovella... Mira, avui li tocava a la pobra vaqueta i se l'emportava cap a la cova del drac i el drac ja feia salivera. I el rei podia tornar al seu castell. Allà el drac, quan tenia aquell pobre animaló, se'l cruspia d'una queixalada. El drac, no tenint-ne prou, va anar una altra vegada a picar a la porta del castell. El rei va veure que tornava a ser el drac i el drac va dir... Tinc molta gana. El rei va tornar a fer la mateixa operació i com cada dia li donava un cap del seu ramat. I el drac, sense compassió, vinga queixalada amunt i queixalada avall, vinga a menjar. El drac, que ja s'havia menjat una vaca, un conill i un pollet, tenia més gana, així que va tornar a dirigir-se a la porta del castell de Montblanc i va tornar a picar a la porta. Tot el poble estava molt esporuguit. Ja no s'hi quedaven més animals. Ja estava tot el corral buit. I el rei li va dir... Tinc molts. Tinc molta gana. I el rei li va dir... No tinc més animals. No tinc més animals, drac. I el drac li va dir... Doneu-me una persona. I el rei va ordenar a una pobra pubilla d'una humil casa que anés a la cova amb el drac. El drac tornava a tenir la boca amb salivera i vinga, queixalada bé, queixalada va, es va menjar aquella pubilla d'una sola queixalada. El drac va seguir tenint molta gana i cada dia s'emportava una persona diferent, fins que la sort va fer que la pobra princesa li toqués i el rei i la reina la van portar fins al cau del drac. Una vegada van deixar el rei i la reina en el cau del drac, la van deixar sola
perquè el drac se la pogués menjar. I quan el drac estava a punt de fer queixalada, va aparèixer de mig d'uns esbarzers un cavaller amb un cavall blanc que es deia Cavaller Sant Jordi. I el cavaller Sant Jordi es va posar davant del drac i li va clavar la llança. El drac va caure estès a dintre de la seva cova. De la sang que va brollar de la ferida del drac va sortir una rosa vermella com la seva sang. Sant Jordi li va donar a la princesa en senyal del seu respecte i llibertat. I la princesa i Sant Jordi es van fer una abraçada que es va fondre en un amor molt intens. I tot el poble es va alegrar i va saltar de felicitat. Visca Sant Jordi! Visca Sant Jordi! I vet aquí un gos. I vet aquí un drac. Aquest conte ja s'ha acabat.